Jo penso que el partit d'ahir és un partit molt concret i en el que quan hi ha un canvi d'entrenador, el canvi d'actitud de l'equip és inexcusable. Això és una cosa que és una constant que es dona en tots els equips i en tots els canvis d'entrenador. No hauria de ser així, perquè l'actitud hi hauria de ser-hi sempre, però són petits al·licients que ajuden mentalment al jugador a ser més diligent i a fer el jugar el partit amb més intensitat. El partit d'ahir l'Olot el va jugar amb molta intensitat, vàrem ser intel·ligents i vaig veure altra vegada un Olot que en els moments difícils defensava bé, cosa que no passava, i com a nota negativa ens tornen a fer un gol d'estratègia als 48 segons sacant nosaltres de centre de camp. No? Espero que corregim aquests petits defectes i espero que iniciem una segona volta amb aquest empat que considerem com a positiu en un camp com és el de l'Espanyol, que venia de perdre un partit anterior a 0-4 i que és dificilíssim anar a fer dos partits seguits amb un camp tan dur com un camp d'un filial i nada menys de l'Espanyol. Perdent dos partits és quasi impossible. Vam sortir amb un empat que va tenir durant moltes fases del partit gust de victòria. I esperem que diumenge contra el Sant Andreu puguem dedicar una victòria a l'afició. En el segon no hi ha excusa, en el primer ens van anul·lar un gol quan estàvem 1-1 i el gol d'ells va ser d'una falta claríssima amb el nostre porter. No són excuses, vull dir, tampoc em queixo dels arbitratges, que he quedat sorprès del bon nivell d'arbitratges que hi ha, però penso que, a banda d'aquests petits comentaris que t'he fet, la nostra obligació és fer un bon partit, guanyar el Sant Andreu i dedicar aquesta victòria a l'afició. I per primera vegada guanyar el Sant Andreu, diuen que la tercera va a la vençuda, a veure si és veritat, no? Jo diria que el Sant Andreu té un punt, el Sant Andreu té 21 punts i té un punt més i en aquests moments està jugant, no? Home, m'encantaria que arribéssim al partit amb possibilitats de rebentar el Sant Andreu a la classificació i no és que els hi vulgui cap mal, però és que el que vull és que l'Olot vagi bé. I seria fantàstic tenir 23 punts a l'acabar el partit i estar un lloc per sobre del Sant Andreu amb gol average positiu, tal com el tenim amb l'Espanyol. Perquè aquesta serà una altra batalla, no? Per si hem de patir, preparem-nos per tenir gols average positius parcials amb cada un dels equips que juguen que en aquests moments estan en la part baixa de la taula. Un cop passat els 19 primers partits, que va ser el moment en el que vam fer la roda de premsa, i vist que hem tingut que fer el canvi de l'entrenador, el primer objectiu és molt clar, molt definit i molt nítid, i és aguantar la categoria. Si dintre d'aquest objectiu podem fer més coses, a mi m'agradaria, esclar, aguantar la categoria amb el màxim nombre de punts possibles, no? Però puntuar ja hem vist que és molt difícil. És difícil puntuar a camp contrari. Heu vist com aquí en el camp els equips venen, són ràpids, són sòlids, es tanquen bé i surten fort i ràpid al contraatac. Tenen una corpulència física possiblement superior a la de la nostra plantilla i serà difícil. Per tant, el primer objectiu clar és quedar-nos a la categoria, quedar-nos a aquesta segona B, i el segon és fer el màxim de guanyar punts partit a partit. I fer trajectes curts de campionat. Per nosaltres el més important que hi ha en aquests moments és el partit del Sant Andreu i hem de guanyar el Sant Andreu. Aquest és un objectiu clar. I volem que hi hagin objectius d'aquests clars definits i que no distregui massa la plantilla. Per altra banda, de cara a la temporada que ve, si estem a segona B, ens agradaria, evidentment, fer més bon paper que el que fem. Però per això jo diria que nosaltres, tal com m'has preguntat i com has dit tu mateixa que ho has afirmat, hem lograt convèncer l'afició, tenim un projecte de futbol ben organitzat, ben fonamentat amb el futbol base i amb una plantilla molt concreta dintre de la segona B, amb la qual som l'únic equip que combina jugadors locals amb jugadors de selecció, de fora. Ens agradaria poder estar en aquesta segona B convencent el que ens falta. Jo crec que ens falta convèncer una part de la ciutat amb un segment de l'empresariat que seria un segment més alt que ens podria ajudar amb el patrocini. Amb el patrocini estem la gent de la Junta, i a Sant Aniol, i a Manxa, i a Macies. També en futbol base ja comença a ser diferent, ja tenim altres col·laboracions, però hauríem de convèncer en aquest segment de l'empresariat, en primer lloc. I en segon lloc, també ens trobem, ni ens atrevim a demanar-ho, però ens trobem que quan anem veient exemples en la segona B i quan anem parlant amb clubs,
el suport que tenen la resta de clubs, les diputacions i dels ajuntaments és absolutament diferent del suport que hi ha aquí. Jo crec que en mica l'Ajuntament també ha de veure que no solament a nivell d'instal·lacions, sinó a nivell de club, a nivell periodístic, a nivell de sortir als diaris, a nivell de sortir a la televisió, com per exemple ahir, a la ciutat li va bé, és positiu tenir un club en el que hi hagi un club que estigui ben organitzat, que faci un bon paper, que es presenti a un camp com és el camp de l'Espanyol a Sant Adrià, que jugui bé a futbol, que siguin educats en el camp, que tingui una afició modèlica com la de l'Olot i que faci venir gent i visitants aquí a la ciutat d'Olot. Crec que això també és positiu i en mica hem d'anar agafant un paper més igualitari amb la resta de club. Bueno, en primer lloc, et puc dir que és un futbol de selecció, no? Nosaltres i ho fem expressament per respectar el futbol de les escoles i les primeres etapes del nen quan juga a futbol. Nosaltres creiem que les primeres etapes del nen quan juga a futbol han d'estar pura i exclusivament dedicades a la formació, amb un pes de la competició més baix. Per tant, creiem que amb les persones que els porten des de l'escola és molt més fàcil. I nosaltres el que fem és respectar les etapes de prebenjamí i de benjamí. Malgrat, a mesura que avancem categories, la federació ens hi fa entrar. Malgrat això, nosaltres ens hem quedat aquest any sense benjamí. I reglamentàriament l'hauríem de tenir. Ens agrada que estiguin a les escoles i ens agrada que hi hagi l'Escola Pia, que hi hagi el Visaroques, el Cor de Maria i quantitat d'escoles i clubs que s'hi dediquen amb això, no? I nosaltres comencem amb alevins. Amb alevins tenim les màximes categories que hi ha en el futbol català. Amb infantil ens falta una categoria. Amb cadet l'any passat vam baixar i hem de recuperar categories i amb juvenil tornem a estar dues categories per sota. És a dir, si aquest any pugéssim el juvenil a nacional, ens quedaria només divisió d'honor. Per tant, la nostra feina és desenvolupar aquest futbol de selecció i competitiu en futbol base, respectant la resta d'escoles i la resta dels clubs de la ciutat, perquè ens agrada la labor que fan i pensem que és beneficiosa, tant per al nen des del punt de vista formatiu i escolar, com per la resta de clubs del Sant Pere Màrtir, de l'Olot Atlètic, del Sant Roc, de l'Escola de Futbol Garrotxa, la resta de clubs que composen el conjunt del futbol de la ciutat. Si tenim nens que destaquen, per exemple, en l'última transacció que hi ha hagut és el fitxatge de l'Arnau Sala com a entrenador que provenia del Girona B i el Girona ens va demanar dos juvenils. Els dos juvenils nosaltres vam deixar parlar-hi, però mai vam fer canvis amb juvenils perquè pensem que la nostra labor és cuidar els nostres jugadors i animals que estiguin a casa i no acceptar canvis amb jugadors del futbol base. I a canvi d'això vam tenir que signar una clàusula de preferència amb jugadors del primer equip. Per tant, hi havia dos jugadors desitjats per al Girona que ells mateixos varen preferir quedar-se a l'Olot perquè consideren que estan desenvolupant millor les seves habilitats futbolístiques aquí que en un club de superior categoria. Continuant amb el futbol base, nosaltres estem situats en el Morrot, no? I el Morrot és una zona esportiva petitona, molt humil, amb unes instal·lacions que, a més a més, van promoure l'Associació de Pares de l'Escola Pia, que és una instal·lació bastant pobra per lo que és un vestidor avui en dia de futbol base i uns camps de futbol base, només n'hi ha un. I en aquesta instal·lació nosaltres, des del moment que nosaltres tenim la gestió d'aquesta instal·lació, nosaltres el que hem fet és compartir-la amb tots els clubs que ens ho han demanat i amb totes les escoles que ens ho han demanat. Per tant, allà ve l'Olot Atlètic, ve l'Escola Pia, ve el Cor de Maria, ve l'Escola de Visaroques i, puntualment, quan tenen dificultats amb la utilització del seu camp, perquè és de gespa natural, el Sant Pere de Màrtir també està convidat i estan convidats la resta de camps. Això és una cosa que fem nosaltres perquè ens agrada que el futbol base de la ciutat no solament creixi, sinó que se senti cuidat. Però, evidentment, nosaltres no som l'Ajuntament i creiem que en aquelles instal·lacions de futbol base del Morrot cal un manteniment molt més acurat, que nosaltres com a club no som capaços de fer-lo perquè no tenim prou recursos, i cal millorar aquesta instal·lació i esperem que aquesta instal·lació es millori a finals d'aquest any. Bé, ens hem trobat que amb la segona B per nosaltres ha estat sorprenent. En primer lloc, ha estat una categoria molt més difícil, molt més dura, molt més competitiva del que nosaltres ens esperàvem, tant a nivell esportiu com a nivell organitzatiu i funcional. Això és una categoria que és quasi professional, més ben dit. La majoria de clubs tenen només jugadors professionals i nosaltres complementem jugadors professionals, jugadors que no treballen, amb nois que treballen i continuen conservant la seva feina amb empreses d'aquí a Olot, no?
Aquesta és una primera diferència entre nosaltres i la resta de clubs de segona B. La segona és que nosaltres tenim una afició molt fidel i jo diria que molt educada. És una afició que, per exemple, ahir en el camp de l'Espanyol es va comportar extraordinàriament bé. Va animar els seus jugadors, no es va posar amb el contrari, i no solament això, sinó que en el minut 21, que és el minut en el que l'afició espanyolista dedica amb el jugador Dani Jarque, doncs qui va començar a aplaudir i qui va fer amb més força aquest minut aplaudint va ser l'afició de l'Olot. Jo crec que van estar magnífics amb una categoria impressionant. I crec que això és mèrit d'aquesta gent, no és mèrit de ningú més. És mèrit d'aquestes persones que es reuneixen al dematí, van fer un esmorzar dinar en el Barça Trill, van agafar un autocar, el van costejar ells i ens van acompanyar fins al camp de l'Espanyol. Afició com aquesta, doncs en segona B jo et diria que l'Alcoyano i l'Olot. I penso que això és un plus no solament per al club, sinó que té molt mèrit per part d'ells i a més jo crec que és algo que fa ciutat, que és el que preteníem. Nosaltres a segona B el que pretenim és, a part de ser competitius, a part de fer un bon paper esportiu, volem que socialment Olot surti als diaris, volem que surti no solament als diaris esportius, sinó que vagi apareixent cada vegada més en el món multimèdia i en positiu. I vull recalcar que per primera vegada l'Ajuntament ha estat dialogant al llarg de molts anys. Aquest Ajuntament ha estat dialogant des del primer moment, ha intentat donar suport i a més ens ha demanat l'opinió. Per tant, ens va demanar l'opinió de quina trajectòria volíem fer. Nosaltres vam dir que estàvem a segona B i ens hi volíem quedar i que si en algun moment les coses lograven més suport del que tenim, doncs intentaríem abordar reptes més grans. Per tant, es va parlar de quedar-nos en aquest camp, en un camp en el que hi ha quantitat de sentiments, ho dic moltes vegades, fa 55 anys que juga, perdó, 57 o 58 anys que juga en aquest camp, en aquí hi ha hagut quantitat d'aficionats, quantitat de juntes, quantitat de jugadors, i ens agrada aquest camp. Per tant, es va parlar de remodelar aquest camp. Jo penso que aquestes obres, esclar, són inexcusables. Això és una instal·lació de l'Ajuntament, és una instal·lació municipal. Per dir-ho en positiu, crec que es mereix el mateix tracte que qualsevol dels altres edificis o actius immobiliaris de l'Ajuntament. 33 anys són els anys amb els que s'amortitza un immoble i aquest immoble no solament corre cap a... s'està acostant a la seva jubilació, sinó que, a més, ja podria estar amortitzat dues vegades. Per tant, jo crec que, no sé, aquesta grada que estem trepitjant avui, esquerdada, els vestidors que estan a un nivell de fa 30 anys, doncs es mereixen una remodelació clara, i jo aplaudeixo l'Ajuntament i l'animo a que realment faci una obra en aquest estadi, no perquè sigui l'estadi on hi juga la Unió Esportiva d'Olot, sinó perquè és un immoble de la ciutat d'Olot i quan ve gent de fora hem de donar una bona impressió. I quan venen aficionats i quan venen persones de la ciutat aquí a aquest estadi han d'estar còmodes i amb les mesures de seguretat que té qualsevol altre estadi. I no solament és pujar, igualar a punts, no sé, al Badalona o a l'Hospitalet o al Sant Andreu o al Tarragona o al Lleida i posar la ciutat al nivell d'aquestes ciutats, sinó que també es tracta de que les instal·lacions que presentem, les instal·lacions on es vesteixen els àrbitres, els jugadors, els equips contraris, tinguin el mateix nivell de qualitat que tenen les dels altres llocs on tenim nosaltres. Jo crec que a vegades es diu... Jo crec que hi ha una cosa que és certa. No solament Olot, sinó la Garrotxa, és molt maco. Per la gent de Barcelona, per la gent de Tarragona, per la gent de Lleida, que ve a seguir el seu equip, jo crec que hem d'aprofitar el futbol per fer promoció de la ciutat. Venir a passar un diumenge a Olot, venir a visitar la comarca, venir a menjar en els restaurants d'Olot, venir a disfrutar dels menús volcànics, jo crec, venir a visitar els museus de la ciutat, crec que és interessant i és bo per la ciutat. Per tant, nosaltres no som res més que un petit ambaixador, no? Que
ho fem amb molta il·lusió, ho fem amb molta afició i que ens agradaria que això repercutís una mica i que tingués ressò. Al cap i a la fi, el que volem és que això sigui un club el màxim popular possible. Per això tenim les entrades més barates de la categoria, per això tenim un carnet de soci molt econòmic i, a més, ens agradaria que de la categoria en la que juga l'equip de futbol de l'Olot i els equips del futbol base, doncs, rebés, això contribuís a que la ciutat i que la comarca rebés més visitants i que la gent ens conegués més. I per tant, quan entrin a dintre del camp, també ens agradaria que se sentissin confortables i diguessin, mira quin camp tan maco, perquè és que és maco, però que ben cuidat està.